Des del passat 1 d'octubre, el complex industrial de Repsol a Tarragona està en pausa. I és que cada 6 anys aproximadament es porta a terme una parada de 54 dies per dur a terme tasques de manteniment, així com invertir en la millora del complex industrial. Concretament, Repsol ha invertit un total de 100 milions d'euros sent la reducció de les emissions l'objectiu principal d'aquesta parada. En aquest sentit, Repsol Tarragona destaca la substitució d'aquest cremador, que durant els últims anys ha estat al capdamunt d'una de les torxes, per un altre que reduirà l'emissió de fums i sorolls. Aquest cremador, d'alguna forma, tots els actius de Repsol estem fent la transformació dels antics cremadors, que podreu veure aquí al darrere, a la meva esquena, a cremadors d'alta eficiència i amb mínim impacte en quant a ambiental. D'alguna forma, en aquest cicle de 6 anys, estem anant renovant tots els nostres sistemes de torxa per fer-los més eficients. Aquesta, però, no és l'única inversió que ha fet Repsol durant aquesta parada. El complex també substituirà una turbina per tal d'estalviar un 3% la seva eficiència energètica. Si anem al vessant d'inversions d'eficiència, la més important és el canvi d'una turbina, en el qual estalviarem a prop d'un 3% de l'eficiència de l'energia requerida en la nostra unitat. Perquè es feu una idea, aquest estalvi implica tot el consum de Tarragona i Reus durant prop d'un mes i mig, dos mesos. La parada de Repsol s'allargarà fins a finals de novembre, havent-hi participat més de 2.000 persones.